aconsellem que no tanquem els ulls ni un sol moment. Que us deixeu sorprendre i embolcallar per la màgia d'Ignis, la història d'un cremat passat. Les portes s'han tancat i l'espectacle és a punt de començar. Què fas aquí? A mentiria.
entenc. Què és el que he d'entendre? Per què no m'ho expliques?
Caminem la vida pel passar i s'ho emporta el vent. Canvia encara que volem ajudar, no podem mai acostar-nos massa, però si ens vols mossegar. Tants anades somriure i veure temps passar, i aquell temps va riure el saber.